Yo soy un experto en el pasaporte aeronauta y así que llevaré ya tres veces de aeronauta. Me lo sabré todo y creo que seré el primero en descubrir todo. He aprendido a saber que era norte, sur, oeste, este y muchas cosas más. L'activitat aeronauta consisteix en que demà a les 5 de la tarda explicaran un conte a la vora del canal. Però, molt important, també segellaran el llibre d'onauta. I a mi m'agrada molt perquè quan estàs avorrit pots anar a les activitats i et diverteixes tant amb la família tant sol. Ser donauta vol dir fer activitats quan, per exemple, estàs a casa avorrit i no saps què fer, vas aquest cap de setmana o aquest dia hi ha alguna activitat de donauta i vas i el fas i ja no estàs avorrit. Són activitats que ens fan divertir a la ciutat i també és per no estar a casa al sofà i mirant amb la tele i estar avorrits. Una llibreta, un passaport que et dona la possibilitat d'anar a llocs i també, si pots, et donen segells. Amb els segells pots fer el bronze, plata i l'or. Si aconsegueixes fins l'or, si vas a la festa d'Aeronauta, poden donar un diploma d'or de l'Aeronauta. Jo amb les activitats vaig amb la meva família. Els superpoders que he après és de la curiositat i del treball en equip. El passaport aeronauta per mi és com perquè els nens es diverteixin i que les posin segells també. El passaport és un lloc on posem les nostres coses i reflexionem sobre el que fem al cel, si ens ha agradat o no ens ha agradat. Em va agradar molt fer el passaport i és molt divertit. Les activitats que puc fer amb el passaport són anar al museu, anar a les biblioteques públiques i fer coses en casa amb la família. Faig les activitats a les ciutats, als barris. Els superpoders són els treballs en equip, l'amistat, l'ajuda, l'amor, la intel·ligència. Aquest passaport té moltes activitats que fer i si guanyem anirem a un concurs. El passaport aeronauta és aquest llibret on apuntem les activitats del poble i ens ho segellen. Em semblen divertides i entretingudes. Aquest temps que passem és un poc temps imaginatiu que ens ho podem passar bé i tota la gent ho pot disfrutar. Crec que la relació entre l'escola i l'Ajuntament és un punt de trobada entre tots i totes i això forma una part entre la nostra vida escolar.